Avui hem de lamentar la mort inesperada d'una persona molt activa socialment, empresarialment i esportivament. Parlem del cooperant i empresari de Mollerussa, Àngel Pujol, el que han trobat sense vida aquesta nit a Lleida. Aquí el veuen en una de les seues aparicions al programa Cafeïna d'aquesta casa. Tot sembla indicar que Pujol, de 68 anys, hauria mort per causes naturals a l'interior del seu cotxe en un carrer de la capital. Pujol es va dedicar al món de l'empresa, al capdavant amb el seu germà del grup de prefabricats Pujol. Un cop consolidat i expandit, va centrar els seus esforços a construir esperances de vida al convertir-se en el president de la Fundació Privada Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran. La seva vocació de cooperant la va desenvolupar l'any 2005 quan va visitar l'Hospital de Mekele a la regió del Tigray, a Etiòpia, on el doctor Ferreruela feia voluntàriament operacions oculars als nens i a la resta de ciutadans d'aquella població. També el món de l'esport va centrar l'atenció d'aquest home inquiet, que va tenir molt a veure, per exemple, en que el Lleida Bàsquet fes realitat el somni d'estar entre els millors de l'Estat. Descansi en pau, Àngel Pujol.